Supuesto, sí. Claro, claro. Enguany aquesta concentració no pot ser una manifestació multitudinària com ho fem sempre, però sí que volíem sortir al carrer a dir la desigualtat que patim les dones. Haurà de ser amb menys persones, ens han donat permís per concentrar-nos les 40 persones i aquí estem amb totes les mesures de seguretat que toca tenir en aquest moment.